Bona tarda a tothom. Doncs comencem amb l'exposició de la recerca que ens ocupa avui. Aquesta recerca, ja ho ha assenyalat el director, respon inicialment a un encàrrec fet directament pel Servei de Mediació i Assessorament Tècnic. Per les persones que no sou del departament, molt breument explicar-vos qui és i què fa aquest servei. El Servei de Mediació i Assessorament Tècnic és un servei de la Direcció General d'Execució Penal a la Comunitat i de Justícia Juvenil, i atén joves menors de 18 anys presumptes infractors, presumptes que han comès presumptament un delicte, en fase presentencial, vol dir abans que siguin jutjats aquests joves. El tipus d'activitat que du a terme principalment són dues. D'una banda, el Servei de Mediació i Assessorament Tècnic s'ocupen, els seus equips tècnics s'ocupen de fer els informes tècnics d'assessorament per la instància judicial que assessoren sobre la situació personal del menor i la seva situació sociofamiliar, tal com prescriu la llei 5-2000, la llei de responsabilitat penal dels menors, i per tant els equips tècnics fan arribar al fiscal i al jutge de menors aquesta informació sobre el menor perquè es pugui prendre la millor decisió en funció de les seves circumstàncies. Per altra banda, aquest servei s'ocupa de dur a terme el programa de mediació i reparació de menors, i això també a instàncies del Ministeri Fiscal s'ofereix la possibilitat al menor de que en lloc d'entrar en el circuit, diguem-ne, del judici i ja tenint el principi d'oportunitat, doncs pugui fer activitats de conciliació, de reparació amb la víctima, que poden implicar que l'equip tècnic proposi a la Fiscalia que no continuï la tramitació de l'expedient. Això és molt breument. A la carpeta teniu material en què s'explica una miqueta més en profunditat els diferents programes dels que parlarem avui, però molt breument perquè us situeu fer aquest resum. Bé, doncs, com deia al principi, va ser aquest servei el que ens va demanar ja fa un temps que actualitzéssim les dades de reincidència pel que fa als menors que han seguit un programa de mediació i reparació. I parlem d'actualitzar perquè en aquest centre d'estudis l'any 2005 ja es va presentar un informe de recerca que presentava dades de reincidència en tots els àmbits de la justícia juvenil, en les diferents respostes que dona el sistema de justícia juvenil. I entre aquestes diferents respostes s'incloia també la mediació. Per tant, tenim un precedent, que són dades de reincidència dels joves que van finalitzar un programa l'any 2002, i es tractava en aquesta ocasió, i com a primer gran objectiu de la recerca, d'actualitzar aquestes dades de reincidència i també el que són les característiques dels joves. El servei també volia saber si de l'any 2002 a l'actualitat el perfil els havia canviat, dels joves, si la reincidència havia variat, i també la interrelació entre aquestes variables i el fet dels joves i el fet de ser o no ser reincident. Per tant, doncs, perdó perquè no he passat la diapositiva, estem aquí ja. Com poden veure a la pantalla, doncs, el primer gran objectiu seria aquest. Un segon gran objectiu implicava el poder comparar el programa de mediació i reparació amb altres intervencions que es duen a terme amb menors en una situació, intervencions que podríem dir de baixa intensitat, no del sistema de justícia juvenil, que es duen a terme amb uns perfils de població que des del servei s'intuïen que eren similars als perfils dels joves que seguien el programa de mediació. En concret, parlem de comparar tant el que és el perfil dels joves com les dades de reincidència entre mediació i l'aplicació de l'article 27.4, ara després faré un apunt del que diu aquest article, també entre la mediació i la mesura d'amonestació, i també entre la mediació i quan trobàvem que hi havia un assessorament tècnic amb una proposta de PBC, de prestacions en benefici de la comunitat. Bé, també molt breument, ho teniu a la carpeta, dir que l'article 27.4 de la llei orgànica 5-2000 el que preveu és la possibilitat que l'equip tècnic, en benefici del menor, pugui proposar al Ministeri Fiscal no continuar la tramitació de l'expedient i, per tant, quedaria sense cap altra actuació sobre el menor aquells fets. Pel que fa a l'amonestació, és una mesura, és a dir, que s'imposa en sentència i consisteix en un acte únic
en el qual el jutge crida l'atenció al menor sobre els fets que ha comès, sobre les seves conseqüències i el convida doncs, a no seguir pel mal camí, per dir-ho d'alguna manera. I finalment, el tercer grup és els que segueixen, els que hem trobat que en el seu informe d'assessorament tècnic es feia una proposta de prestació en benefici de la comunitat, que aquesta mesura implica que el jove dugui a terme serveis d'interès social sense cap mena de retribució i a més voluntàriament. Per tant, aquest és el segon gran objectiu de la recerca, que és comparar els perfils d'aquestes diferents intervencions, dels joves que sotmesos a aquestes diferents intervencions i també la seva reincidència. Finalment, i una mica vinculat a l'objectiu 2, també es volia veure per part del servei la possibilitat d'identificar perfils de joves en aquests diferents grups que hem parlat, mediació, article 27.4, amonestació, si hi havia perfils coincidents que fes impossible recomanar una intervenció menys invasiva, com menys invasiva millor. És a dir, per exemple, si trobàvem que en els informes d'assessorament en proposta de prestació en benefici de la comunitat hi havia uns joves de perfil molt similar als que s'havia recomanat l'aplicació de l'article 27.4 i al mateix temps la seva reincidència era molt igual, doncs podríem dir, doncs aquests joves no cal que arribem a fer una proposta de PVC, anem directament a proposar un article 27.4 i que no se segueixi el procediment, sota aquest principi de la jurisdicció de menors d'intervenció mínima. Bé, aquests són resumidament els tres objectius d'aquesta investigació. Pel que fa a la metodologia, també no ens hem extès molt a explicar, si voleu després teniu més preguntes, al final podem abordar més a fons. La metodologia de l'estudi és una metodologia quantitativa. Analitzem 48 variables, la majoria d'elles informades a través de les bases de dades tant de justícia juvenil com de la jurisdicció d'adults, tant en l'àmbit d'execució penal a la comunitat com del sistema informàtic penitenciari. El grup fonamental de la recerca, el grup que composa la població fonamental de la recerca, és la població que, ja ho he dit el director, que va finalitzar un programa de mediació l'any 2008 i és un total de 2022 joves. Quan anem a comparar aquests joves amb les altres intervencions que us explicava fa un moment, veiem que la població que tenim al qual se'l va aplicar l'article 27.4 l'any 2008 són un total de 275 joves, també parlem de població no de mostra. Pel que fa a l'amonestació, és una població també de 164 joves i els informes d'assessorament tècnic en proposta de PVC són 225 joves. Per comparar els joves del programa de mediació amb aquests, sí que hem tret una mostra representativa de 275 joves, perquè si no era massa gran la mostra general. Pel que fa al concepte de reincidència que fem servir, és l'habitual en els nostres estudis. Dèiem que hem seleccionat la població entre aquells menors que van dur a terme un programa de mediació entre gener i desembre de l'any 2008. Aquests menors els hem seguit fins a 30 de juny de 2011, seguiment informàtic, i si aquests menors els trobàvem que havien tingut un nou contacte amb el sistema de justícia juvenil o bé amb el sistema d'execució penal d'adults, tant en execució penal a la comunitat com a presó, per un fet comès amb posterioritat el fet que va originar la mediació en origen, en aquest cas consideràvem que era una reincidència. Bé, passem ja als resultats. Hem agrupat els resultats en 8 grups i per fer-ho una miqueta més distret per vosaltres i per nosaltres ens anirem tornant a l'exposició de resultats al Manel i jo. Començarem per el que són les característiques del programa de mediació i aquí veurem tant el que són les característiques dels infractors com de les víctimes com les característiques del propi programa, el tipus d'intervenció que es fa en aquest programa. Parlant dels infractors, teniu les dades a la pantalla,
però destacaríem que potser en aquelles qüestions que estan més vinculades tradicionalment als estudis amb el tema de la reincidència, que un 80,5% són nois, que són espanyols en tres quartes parts, és a dir, en una quarta part d'estrangers. Tenen ocupació o treballen, fet molt rellevant, un 84,3% de la població. No tenen antecedents, un 73,3% de la població. Només una causa en l'expedient, un 57,9% de la població. I després també per la rellevància que té també en l'àmbit de la justícia juvenil, destacaríem que el fet comès amb el grup d'iguals és d'un 52,8%, no? Ho dic per aquest tipus de delinqüència més de transició en la qual els joves cometen delictes vinculats amb altres joves de la seva edat. Si comparem aquestes dades que us donava tot fa un moment del perfil dels infractors amb el perfil d'infractors que trobem a través d'altres estudis nostres quan estudiem la mesura de llibertat vigilada o d'internament en centre educatiu, veiem que els percentatges són significativament diferents. També voldria destacar que si veiem que si a la mediació trobem un 80,5% de nois, en llibertat vigilada en trobem un 86,4% i a internament això encara es dispara molt més. Veiem que arribem fins al 91,1% de nois. El tema del nombre d'estrangers també és molt rellevant, especialment si, com podeu veure, si compareu el nombre d'espanyols que hi ha en la població de mediació i el que hi ha internament en centre, que baixa fins al 58,2%. També destacar que sense antecedents, trobem la dada del programa de mediació, que hi ha un 73,3% de joves sense antecedents. No tenim dades de llibertat vigilada, però sí d'internament, i és, francament, la diferència és enorme. Només el 10,8% de persones que arriben, com no podria ser d'una altra manera, d'altra banda, que arriben a un internament en centre, no tenen antecedents. Un sol fet delictiu a la causa va ser 78%, podeu veure també que és destacable, i finalment destacar que el tipus de delicte, així com en el programa de mediació destaquen els delictes contra la persona, molt a prop dels delictes contra la propietat, però són una mica més elevats, el nombre de delictes contra les persones, tant en llibertat vigilada com internament, els delictes contra la propietat són els que s'emporten la palma. Pel que fa a les víctimes, trobem que són víctimes úniques, un 80% de les víctimes, arriba un 94% als casos en què són una o dues víctimes, o sigui que són pocs els casos de multivíctimes. Del sexe masculí el 60%, conegudes pel seu agressor un 51,9% de les víctimes, en quant a la seva edat són menors d'edat el 29%, majors 33%, i és una víctima jurídica el 33%, és a dir, aquí se'ns distribueixen pràcticament a una tercera part. Segons el tipus de víctima, segons el delicte, també és interessant de veure, i després veurem que se'ns relaciona amb el perfil dels joves també. El delicte és contra les persones, hi ha més víctimes menors, més víctimes dones i més víctimes conegudes, i en el delicte contra la propietat ja trobem més víctimes homes. Pel que fa a les característiques del programa, veurem primer el tipus d'activitat restauradora que es du a terme. Veiem que la majoria d'activitats restauratives es donen a terme amb víctimes, són en presència de la víctima, i veieu que el percentatge més elevat és la conciliació, que arriba amb un 34,9%. La conciliació implica donar una satisfacció psicològica a la víctima mitjançant una expressió per part del jove del seu penediment i unes disculpes que la víctima. Aquesta és la intervenció més freqüent. També veiem que hi ha un percentatge elevat de valoració de l'interès reparador sense víctima. Destacar que un 9,3% de la població que segueix un programa de mediació ha realitzat també alguna activitat educativa vinculada al procés. Altres característiques del programa. Triga de mitjana 4 mesos a iniciar-se. Té una duració mitjana de 2,6 mesos des que es dona d'alta fins que es dona de baixa, diguéssim. En quant a la valoració del resultat de la mediació que fa el mediador quan aquesta mediació finalitza,
podem dir que el 80,3% de casos és una valoració positiva, és a dir, la mediació es pot arribar a bon terme i el menor compleix amb allò que s'ha compromès a complir, i en canvi un 19,7% dels casos són valoracions negatives, generalment per l'actitud que manifesta el menor durant el procés de mediació. El perfil més comú del jove en aquestes valoracions negatives l'hem volgut destacar perquè veureu que després implica un risc de reincidència, aquest perfil. És un perfil de jove sense estudis, que no té estudis ni primaris, per tant, normalment solen ser estrangers, no fan cap mena d'activitat, ni estudien ni treballen, és major d'edat a l'inici del programa, fan tipus de delictes contra les persones, fet sol o amb majors de 18 anys i té antecedents. Passem ja a les taxes de reincidència. Molt bé. Comentant les taxes de reincidència, dius que en principi un de cada quatre xavals que haurà fet una mediació tornarà a reincidir, o tornarem a trobar novament amb algun problema implicat, però que aquesta taxa pot variar molt en funció de les variables que estiguem controlant. En funció de les variables, com veureu ara, doncs, per exemple, en la de gènere, la dona és la meitat de reincident que l'home. També per províncies de residència veurem diferències importants. Quan veieu l'arterís, significa que estadísticament és significatiu, per tant aquesta diferència no es deu a l'atzar, sinó que s'explica per alguna variable en concret. No sé què he fet ara. Tanca això. En la província de residència us marcaria que Barcelona és molt més reincident que en aquest cas Girona, tot i que, com veieu aquí, Tarragona sembla que tingui més taxa de reincidència, però com que estem parlant de pocs casos, de 170 casos, doncs el nombre no és prou significatiu per donar significació. La formació també té molta rellevància. Que el nano no tingui cap tipus d'estudi farà que sigui molt més reincident que el nano que vingui de l'ESO. I en quant a nacionalitat, veiem que els estrangers en principi són més reincidents, però la variable estrangeria és una variable absolutament intervinguda, en el sentit que quan parlem d'estrangers estem parlant d'unes variables de risc molt concretes en les que no hi ha formació, hi ha una situació familiar complicada, hi ha una situació econòmica complicada, hi ha tota una sèrie de variables que s'ajunten en el factor que és l'estrangeria i fa que doni aquest component. Això sempre ho hem de tenir en compte a l'hora de parlar dels resultats. Tot i així, comentant-vos per àrees geogràfiques, veieu aquí les diferències. Seguim. No serà el mateix que el xaval tingui o no tingui antecedents. Com podeu veure, doble la taxa de reincidència el xaval que té antecedents del que no en té. I dintre del que té antecedents, no és el mateix tenir-ne un que tenir-ne més de 5. Com veieu, la taxa va augmentant conforme el nano va tenint més passos per la justícia. En l'edat de la comissió del delicte, podeu veure que ser més jove és una variable que en principi és més de risc, tot i que amb els nanos de 16 i 17 anys és una variable que pot estar intervinguda. Li diem que està intervinguda en el sentit que amb joves és molt més fàcil que els pesquem, entre cometes, perquè la base de menors t'agafa tota l'amplitud d'actuacions que pot tenir la justícia penal. En canvi, amb adults, nosaltres no podem pescar doncs, aquelles sancions que hagin derivat amb una multa, per exemple, o que hagin derivat amb alguna actuació que no s'hagi hagut una execució penal en mesures a la comunitat o a la presó, en adults. Per tant, és una variable que pot estar una mica sesgada en aquest percentatge. Tot i així, tot ens apunta que com més jove és, a l'hora d'entrar a la justícia hi ha més risc. Respecte al delicte principal no s'han vist gaires diferències, és a dir, segons quin tipus de delicte cometa el nano no és que hi hagi, després trobarem que el nano sigui més reincident. Sí que hi ha en aquesta matització amb altres delictes, sobretot en danys. Mediació és un tipus de fet delictiu en el que hi ha una certa especialització i altres delictes, com veieu, estaria per sota i sobretot són danys. No hi ha cap tipus de diferència entre si el delicte és o no violent, ni tampoc en què si és falta o és delicte. És a dir, no, aquesta tipificació inicial no donarà després cap tipus de significació en la reincidència.
I en quant a territoris, aquí veieu com estan distribuïts els territoris i quins són els que hi ha incidència. Ara ho desenvoluparem per veure si els perfils són els mateixos. Sí que té importància fer una activitat o no fer una activitat en la taxa de reincidència, i el temps de duració des que ha fet el delicte fins que s'inicia l'actuació és una altra variable que volíem controlar, i ens ha sortit aquesta variable en la que començar abans de 4 mesos, que ha estat per nosaltres una sorpresa, presenta més reincidència que els que han començat entre els 4 i 6 mesos, que tenen menys reincidència, i els altres estarien entre la norma. Una altra dada que és força interessant i molt, molt important és el resultat. Si el resultat de la mediació ha estat positiu, com podeu veure, la taxa de reincidència és molt més baixa que si el resultat de la mediació ha estat negatiu i, per tant, no s'ha fet la mediació, s'ha tingut que proposar un altre nou programa. És a dir, el fet de que la mediació hagi acabat amb un resultat negatiu normalment és per l'actitud del menor, això té un component de risc que cal tenir previst, perquè els següents equips que tinguin que fer algun tipus de proposta haurien de tenir present que estem en situacions més de risc. La taxa de reincidència ha variat en aquests anys. Com podeu veure, no hem anat a millor, sinó hem anat una mica cap enrere, però pensem que hi ha algunes variables que ho poden estar explicant en la part inferior de la diapositiva. Tenim tres dades. Una és la que vam fer a l'estudi del 2005, que eren nanos que els havíem seguit fins al 2004. Després hi ha aquest estudi que l'ha fet Montserrat Corbalán i Maria Moreno, que estan aquí, agrair-los doncs que ens deixessin utilitzar les seves dades per poder... No les veig. Hola. Per poder doncs, tenir una font comparativa. I després les dades que us vam donar nosaltres. Què ha canviat el perfil del 2002, els nanos que van sortir el 2002, al 2008, que és quan vam agafar les dades? Doncs hi ha, diguem, ficades en aquesta bàscula, doncs hi ha variables que en teoria estan més associades a la reincidència i han disminuït, que, per exemple, el gènere. Ara hi ha menys homes que abans a la mediació, i ser home és una variable que normalment, històricament, s'associa a ser més reincident. Per tant, si tenim menys homes, tindria que baixar la reincidència. Per tant, en aquesta part de la bàscula no ho podríem explicar. Tampoc els delictes contra la propietat, que també, com veieu, han disminuït força. També és una variable que els delictes contra la propietat estan molt relacionats amb ser més reincidents, tot i que, com heu vist en la mediació, no té cap sentit. On podria estar l'explicació de que si ha canviat el perfil? Doncs estaria totes aquestes altres que veieu aquí a l'esquerra, que seria que els nanos són més joves, a una proporció més alta, hi ha més estrangers, no pel fet de ser estrangers, i torno a insistir, sinó pel fet de totes aquestes variables que hi van associades, d'una manera molt significativa. Ara hi ha més nanos que tenen antecedents i que es proposen mediacions, i hi ha més nanos que han arribat amb un resultat negatiu al programa. És a dir, han obert més la via d'entrada, i això ha fet que doncs, el tipus de perfil de xaval que ens està arribant a la mediació és un perfil que podríem dir és més dur, diríem col·loquialment, que el que teníem el 2002. D'acord? Això ho podria explicar? Sí, el que passa és que estadísticament, com que les poblacions no són les mateixes, no tenim una prova estadística en què hagin pogut comprovar tota aquesta situació. Si comparem la taxa de reincidència dels diferents programes que hem estudiat, aquí veieu que l'únic que surt significatiu és el del 27.4, que sí que és bastant menys reincident que la resta. L'amonestació i l'ATM en la proposta de PVC, tot i estar per sobre que la mediació, estadísticament no ens dona uns resultats significatius. I us hem posat al costat doncs, les dades de la llibertat vigilada i l'internament de la taxa del 2010 perquè tinguéssiu un punt de comparació. Què més? La incidència en el territori de les taxes. Com heu vist, no es distribueix d'una manera equitativa. És curiós, però si agafes les dades de cada 100.000 joves, 100.000 habitants joves que hi ha a Catalunya i agafes quantes mediacions es fa, com podeu veure, doncs les barres verdes ens mostren que la distribució no és homogènia. Es fan més mediacions a Girona, després Lleida, després vindria Barcelona i després vindria Tarragona.
Y curiosamente, la tasa de resiliencia relaciona de manera inversa, es decir, los que fan más mediación son los que tienen menos tasa. Això, ¿cómo se explica? No ho sé. Hauríem de hablar amb els professionals que pugueu donar la vostra situació, perquè nosaltres els resultats que tenim són en conjunt, i el que sí que us podem explicar són les diferències de perfil i de tipus de delicte, que és el que vindrà ara. Us hem comentat en una transparència anterior que hi havia un territori que era Barcelona 2, que era l'únic que donava la taxa superior per sobre, i Girona era el que donava la taxa inferior per sota. El que hem volgut veure és si aquest territori de Barcelona 2 el que presenta és un perfil diferent. És a dir, els joves que arriben al territori de Barcelona 2 són, diguem, diferents que la resta dels joves que arriben a la mediació de la resta de Catalunya. La resposta és sí. A on? En aquestes variables que veieu aquí. És a dir, Barcelona 2 té amb aquestes proporcions que veieu aquí, totes veieu que tenen l'artèrgia de significació, té més nois magrebís, més nois que no tenen la primària assolida, més nois que han iniciat la mediació abans dels 4 mesos després de fer el delicte, amb més resultats negatius, amb fets delictius contra les persones, violents, bueno, ja ho veieu. Us hem recordat les dates de reincidència perquè veieu que aquestes 4 que estan amunt i que estan en negreta són significatives, i per tant aquestes 4 per si soles ja es poden explicar que efectivament hi ha un territori que està agafant o està apostant per un tipus d'actuació amb la mediació amb uns nanos que són d'un perfil bastant més dur que la resta, i per tant és lògic que tingui una taxa de reincidència més alta. Per tant, no seria, es podria explicar per aquest tipus de situació aquesta diferència. A Girona hem fet el mateix procés i us podem dir que Girona també té un perfil de nano una mica diferent que la resta de territoris de Catalunya, i són aquestes diferències que veieu aquí. Normalment Girona té nanos que són més primaris, molt especialitzat en delicte de danys, i després en totes aquestes altres característiques que, ficades en la taxa de reincidència que veieu aquí, doncs ens diuen que sí, que efectivament aquestes dues són molt potents a l'hora de determinar un tipus de perfil molt concret, un tipus de perfil més, diguem-ne, més tou, més suau. Us parlaríem ara de les característiques de la reincidència. Bé, doncs pel que fa a les característiques de la reincidència, la primera diapositiva fa referència al temps que els joves triguen a reincidir. Llavors, si veieu les barres de color verd, indica el percentatge de joves que en un període determinat de temps reincideix, és a dir, entre 0 i 6 mesos reincidirà un 46% de joves, entre 6 mesos i un any un 25,9%, entre 1 i 2 anys 19,9%, etc. I la curva superior és l'acumulació d'aquests percentatges, i ens indica que podem veure que entre els 6 mesos i aproximadament l'any, entre els 6 mesos i els 2 anys ja ens emportem el 91,9% de la població que reincidirà. Per tant, és bastant al principi, això també se'ns passa el mateix amb altres estudis, amb altres tipus d'estudis de reincidència d'altres mesures, que són el primer any i sobretot els dos primers anys que es produeix la reincidència en cas que s'acabi produint. El temps que es triga a reincidir de mitjana són 9 mesos, en l'estudi de 2004 eren aproximadament 8 mesos, i pel que fa a la mitjana de reincidències ha augmentat, és a dir, de tots els joves que reincideixen, quina mitjana de vegades ho fan, són 2,4 ara, eren 1,9 en l'estudi anterior. Altres qüestions a comentar és l'àmbit on ha reincidit. Bé, això volem expressar que en totes les reincidències que han dut a terme els joves, si ha sigut en l'àmbit, o sigui, si els hem retrobat en l'àmbit d'execució penal de menors o si els hem trobat en l'àmbit d'adults. Podeu veure els percentatges, el més elevat és que només han reincidit a justícia juvenil el 79,9% de casos. Dels 528 reincidents de mediació, o sigui d'aquests 2.022 casos que composen la població, acabaran reincidint 528, el 86,6% cometrà la seva primera reincidència com a menor.
I també és destacable que un 11,7% de casos ha ingressat a presó durant el temps de seguiment. No en la primera reincidència, sinó en qualsevol moment, en qualsevol de les seves reincidències. La relació entre el fet delictiu que els joves cometen a la reincidència i els fets delictius de la mediació original és aquest. Trobem que els delictes contra les persones disminueixen, del 29,7% de delictes contra les persones que cometen els joves reincidents, ens trobàvem que en la població de mediació original era un 36,3%, augmenten en canvi els delictes contra la propietat, augmenten molt els delictes de trànsit i baixen a la categoria d'altres, que com ha dit el Manel està bàsicament composta pel delicte de danys. Els delictes violents i no violents pràcticament amb poca oscil·lació es mantenen i augmenten lleugerament també els delictes per damunt de les faltes. En quant a la resposta que reben els joves en la seva primera reincidència, és a dir, que un cop els trobem per primera vegada que han retornat al sistema, quin tipus de resposta se'ls aplica? Destacar que en la majoria de casos, el 30,9% dels casos, reben una resposta en l'àmbit de medi obert i en l'àmbit de justícia juvenil. I destaca el 22,2% de casos de llibertat vigilada. En un 19,3% dels casos es torna a aplicar la mediació i reparació en l'àmbit de menors. Després trobaríem també l'internament al centre, amb un 11,5% de casos. I si ens n'anem a l'àmbit d'adults, destacar també a l'àmbit d'execució penal a la comunitat, que se'ls aplicaria en un 9,1% dels casos, els aplicaria una mesura d'execució penal a la comunitat en aquesta primera reincidència. La primera reincidència i ingrés a presó és un 4,2% dels casos. Pel que fa al perfil del reincident, ja he anat donant alguna dada aproximativa, però trobem que les variables que s'associen més a la reincidència és ser home. Si la taxa general, com hem dit, és del 26,1%, trobem que ser home dispara la reincidència fins al 28,6%. El fet de ser estrangers també ja ho hem comentat, viure a la província de Barcelona, el fet de no tenir la primària assolida, ser més jove al moment de la comissió del delicte, també el tema dels antecedents, molt rellevant, ja ho ha comentat abans el Manel, el 40,4% és la mitjana, si tenir més de 5 antecedents és el 92,3%, tot i que això és un grup molt petit, també cal dir que les persones els quals segueixen un programa de mediació amb 5 o més antecedents, és un total de 13 persones, de les quals 12 són reincidents, però vull dir, és un col·lectiu molt petitet. Pel que fa a la perspectiva de gènere, normalment en els nostres estudis sabeu que ens agrada fer una atenció expressa al que són les dones o les noies en aquest cas, perquè solen presentar característiques diferents. Destacar en primer lloc que en el programa de mediació trobem, en relació a la població general de noies que trobem a Justícia Juvenil, trobem una certa sobrerepresentació, és a dir, si en la població general trobem un 17,1% de noies, en el programa de mediació trobem el 19,5%, i si comparem amb llibertat vigilada o internament, ja hem dit abans que és força diferent. Si comparem el perfil de les noies amb el dels nois, segons el perfil sociodemogràfic, podríem destacar que les noies són més joves en l'edat de comissió del delicte, més joves en el moment d'iniciar la mediació i més sovint estan matriculades. Segons les variables penals, tenen menys antecedents, són més protagonistes de faltes, més fets delictius contra les persones, més fets violents i més víctimes menors d'edat, noies i conegudes. Segons les variables del procediment, tenen més finalitzacions amb resultat positiu, les noies responen millor al programa de mediació, han seguit més sovint conciliacions amb trobada amb la víctima i veurem després que això té incidència amb les noies, el fet d'haver seguit un programa amb implicació o no de la víctima sí que en el cas de les noies té rellevància. Segons la reincidència, són menys reincidents que els nois, tenen més reincidència en l'àmbit de menors, també perquè són, com hem dit, més joves quan tenen el primer contacte. La reincidència és més repetitiva amb els fets delictius que havien comès anteriorment, triguen el mateix temps a reincidir que els nois, fan el mateix nombre de reincidències. Segons el perfil de la reincident, són més joves al reincidir i fan més conciliacions sense la participació de la víctima. Allò que dèiem de la incidència de la víctima en ser o no ser
reincident. Si donem una mica la perspectiva de l'estrangeria, que també és un altre àmbit que intentem també contemplar tots els nostres estudis, doncs veiem que el programa de mediació, doncs hi ha menys estrangers del que trobem en la població general, la mitjana que trobem en la població general de justícia juvenil, que correspondria aproximadament a la mateixa que a medi obert. En canvi, sí que estan més sobrerepresentats en internament. Les característiques que tenen com a diferències amb els nacionals, com veureu, en totes les puntuen en negatiu. És a dir, com que és una variable intervinguda, com us ho he dit, és una variable en la que doncs, el perfil sociodemogràfic trobarem que ja tenen menys estudis, trobarem que estan menys matriculats en formació. Si són nois, la majoria veureu que són provenents del Magrib, i si són noies, dos de cada tres seran de Llatinoamèrica. Per variables penals, doncs seran joves que els trobarem amb més antecedents, hauran fet més delictes en la causa base que ha generat la mediació, tenen més fets delictius contra les persones i aquests fets delictius són més violents. I en quant a les variables de procediment, és on trobarem on hi ha més penalitzacions en resultat negatiu. En reincidència trigaran el mateix a reincidir que els nacionals, però sí que faran més reincidències, i en el perfil del reincident estranger encara s'accentua més aquests trets negatius que acabem de veure. És a dir, en el perfil dels reincidents estrangers hi haurà més homes, encara seran més joves, hi haurà menys estudis, menys ocupació laboral, tindrà més antecedents. És a dir, això s'aguditza d'una manera molt, molt significativa. Insisteixo en aquesta matització que sempre fem. La variable estrangeria, quan la controlem, és a dir, quan la fiquem per si sola i els components es toquen, no és causal. El que ho és tot allò que aquesta categoria representa. Llavors, moltes vegades tenim la tendència de dir no considerem l'estrangeria, però l'hem de tenir present, perquè si a l'estranger presenta totes aquestes característiques, tenim molts números que o li dediquem molt de temps o podem tenir un nano que aquella mesura li sigui efectiva. I per tant, tampoc es tracta de fer una actuació així, un brindis al sol i punto, sinó que cal tenir les coses molt centrades. L'altre punt que us volíem comentar és el perfil comú de tots els programes. Com explicava Marta abans, teníem quatre programes que volíem saber si presentaven característiques comuns, i el que han fet ha sigut ajuntar tots els nanos d'aquests quatre programes en aquelles poblacions o mostres que us hem comentat i veure si sortien perfils comuns. I el que han fet ha sigut això. Ha sigut agafar els 275 joves de l'article 27.4, els 164 amonestació, els 225 i els 275, que és una mostra, i aquests 939 joves els hem ficat a la màquina i els han fet un seguit de proves estadístiques a veure què en sortia, per veure si podíem esbrinar que s'aplicaven mesures diferents a nanos que podien tenir perfils molt semblants. El resultat és que sí, que en principi ens ha sortit aquest bloc que veieu aquí representat. És a dir, el que ens ha dit l'estudi estadístic que han fet és que trobàvem un grup 1, en principi, que està composat de nanos que pertanyen a mediació amb aquesta proporció, que pertanyen a 27.4 més, però també n'hi ha d'amonestació i també n'hi ha de PVC, i que tenen unes característiques comuns que ara us explicaré. Per un altre costat, hem trobat un altre grup que té més nanos de mediació, en té una miqueta menys de 27.4, i unes proporcions similars a aquestes que veieu aquí d'amonestació i PVC. Després hi ha un tercer grup en el que pràcticament estan molt repartits, i després hi ha un quart grup que ens diu la màquina que són tan atípics els casos que no es pot fer cap agrupació, i per tant a efectes d'anàlisi els hauríem d'apartar perquè no es poden ajuntar. Per tant, trobaríem aquests tres grups en els que nosaltres els hem agrupat una miqueta més senzill, que seria de dir doncs, l'1 i el 2 l'agrupem i li hem dit perfilar, o col·loquialment infractors ocasionals, que seria el 50% d'aquest grup de tots els casos. El 50% són infractors ocasionals,
Y en cambio, el grupo 3 serían los de, que diem, los infractores habituales. ¿Por qué hemos agrupado el 1 y el 2? Porque si os fixeu, una variable que para nosotros es significativa, porque figura que es una variable de, sobre la que estem treballant, la taxa de reincidencia es muy similar. Per tant, el grupo 1 y el grupo 2, el que els hem dit infractors ocasionals, els hem dit infractors ocasionals per les característiques que ara us explicaré que tenen. D'acord? Per tant, recapitulem. Si nosaltres agafem tots els nanos que se'ls ha aplicat qualsevol d'aquestes tipus de mesures i busquem perfils, en trobaríem que n'hi ha uns perfils iguals i per tant podríem aplicar la mediació, podríem aplicar l'article 27.4, podríem aplicar aquesta història, però no per la diferència del perfil, perquè els trobarem en els quatre grups igual. Llavors, el que hem volgut veure és quines són aquestes característiques de perfil. I aquestes característiques de perfil, si us deia que havia la taxa de reincidència del 16.3, se'ns divideixen d'aquesta manera. És a dir, n'hi ha uns nanos que no tenien antecedents i a la vegada no seran reincidents, n'hi haurà uns que no tenien antecedents però reincidiran, n'hi haurà uns nanos que tenien antecedents però no reincidiran, i hi ha uns nanos que tenien antecedents i reincidiran. Vale? Aquestes seran les quatre d'això que ens proporcionaran. Us ho hem fet així mica a mica perquè si no se'ns complicava molt, i ara aquests quatre grups que és molt important que veieu el percentatge, és a dir, ara el que anirem a parlar és del 40%, 42 quasi quasi, i després parlarem del 8, del 8 i del 8, o del 7. Val? També perquè sapiguem els números de què van. Llavors, anem al primer, el que serien els infractors ocasionals i que a més no serien reincidents. Les característiques que tenen comuns, sisplau, els demano que se sentin aquí al començament, a la part central. Majoritàriament són nanos que se'ls ha aplicat una manera presentencial, és a dir, no arribarem a judici. Estan totes les edats, característiques que tenen, no tenen problemàtica de salut, una estructura familiar estable, no hi ha unes problemàtiques en el grup d'iguals importants, és a dir, els nanos són nanos que podríem dir normalitzats, tenen uns estudis primaris assolits, estudien, normalment estudien, o si no ho fan, els que no ho fan treballen, perquè tenen l'edat. Si s'han responsabilitzat dels fets, se'ls ha aplicat una mediació. Si no s'han volgut responsabilitzar dels fets, doncs se'ls ha aplicat un 27.4, una amonestació o un ATM, perquè això obliga la llei, és a dir, perquè es pugui fer una mediació, en la nota d'haver-hi, en principi, una prèvia de responsabilització dels fets. I això és el que marca la diferència dels dos perfils. Val? Aquestes serien les característiques comuns i aquí seria el que els diferenciaria. Sí que tenen en comú tot aquest grup és que no tenen antecedents, com acabem de dir-los, i que els joves col·laboren amb tot el procés d'una manera activa i que la família també ja està implicada. Diferències que han trobat que feien que doncs, l'anàlisi estadística et fes aquells dos grups que veien vostès, el grup 1 i el grup 2, doncs era que a un se'ls aplicava majoritàriament l'article 27.4, que si hi havia dones, estaven totes en aquest grup, eren llatinoamericanes, moltes ja tenien l'ESO i aquí tenia trobaven més faltes i eren faltes contra les persones. I en canvi l'altre grup se li aplicava més directament la mediació, tots eren homes i espanyols i eren més delictes. Aquestes eren les poques diferències que podia tenir en aquest grup. Però el que podem dir és que si tenim aquest tipus de perfil, és un tipus de nano que no ens reincidirà, tot i que això és una dada estadística. Vull dir, ho hem d'agafar amb tota aquesta previsió, però vull dir, tenint aquestes característiques podem tenir aquesta previsió. Us hem explicat aquesta primera part d'aquí, ara anem a aquesta segona. Quina seria la diferència amb aquests nanos que no tenien antecedents, que eren ocasionals, però que si fos ens han reincidit? Doncs el que hem trobat de factors afegits que no estan en el primer grup són aquests que veuen els fets aquí, que en principi és que s'han detectat problemes conductuals en consultoris professionals, és a dir, hi ha algú que ja ha vist alguna cosa i ha fet algun tipus d'informe que ens ha arribat perquè si no nosaltres no ho haguéssim pogut detectar. Es parla de filtreig amb les drogues, filtreig, no abús, és a dir, que el nano ja ha experimentat coses. Aquí ja comencem a trobar nanos que han abandonat estudis, que han rebut expulsions del centre educatiu, que comencen a ser no ninis institucionalitzats, però sí que tenim situacions o períodes en els que els nanos no fan massa coses.
ya una manca de contenció dels pares, pero una manca de contenció que encara no ha fet que actuï, diguem-ne, una actividad protectora. Está actuando en serveis socials. Es decir, sí que los serveis socials tienen alguna notificación, tienen algún tipo de informe que fa alguna situación. Y después ya situaciones familiares complicadas. Puede haber nanos que tinguin familiares que estiguin empresonats o que hay algún problema de toxicomanía a la familia. Sí que hay una situación económica precaria. Aquestes características diferenciadas ens faran que el nano estigui en aquest grup del centre aquest que els hi comentava. Bé, quan anem a parlar d'aquest grup d'aquí, ara ja anem a parlar de, dins d'aquest grup aquesta situació, no estem parlant d'unes característiques molt diferents de les que els hi acabo de comentar ara, perquè pràcticament les estem repetint totes. Totes aquestes que els hi acabo de dir estan per aquí. Hi ha alguna que aquí no sortia, hi ha més homes, hi ha una franja d'edat més concreta, però bàsicament estem parlant de les mateixes característiques. Per tant, hi ha un tipus de nano que serà reincident sense que tinguéssim antecedents, hi ha un tipus de nano que no ho serà, que no ho serà tenint antecedents. Les característiques són molt similars. El que faci aquesta diferenciació és on potser hi ha la feina més qualitativa, més polida, més intervenció que han de fer els tècnics a nivell d'intervenció clínica. I finalment, parlar-los del grup dels que ja tenien antecedents i que després els han trobat amb la reincidència. Està equivocat, eh? Això no és reincidents, és reincidents. Doncs aquest grup seria el que ja trobem que hi ha una problemàtica psicològica ja definida, hi ha algun tipus d'informe que ens ha donat un nom amb el que parlem d'algun tipus de dèficit cognitiu. Ja no parlem de filtreig, parlem de consum abusiu. Hi ha hagut situacions en les que això s'ha produït d'una manera més escalada o dura més temps o fa més freqüència. Hi ha una intervenció per part de la DGAIA que implica haver assumit molts cops la tutela. Això vol dir que la família d'alguna forma ha estat retirada de les seves funcions perquè s'ha considerat que no les estan exercint correctament. I aquí ja trobem joves en els que les amistats formen part d'un nucli dissocial o tenim que mirant la història de justícia juvenil ja trobem fracassos en intervencions anteriors. Aquestes serien les característiques de perfil que diferenciarien molt uns grups o altres. Parem aquí perquè en funció d'això les recomanacions o les conclusions a les que arribarien serien de dir doncs aplicarem un tipus de mesura no en funció d'una sèrie de coses sinó aquest tipus de perfil que ho explicarà ara Marta. Bé, per acabar la part de resultats anirem a comentar interessa ràpida ja perquè suposo que esteu cansats el tema de les hipòtesis. Dic que a nivell general vam treballar les hipòtesis lògicament abans de començar la recerca amb el servei de mediació i que no hem estat massa encertats, diguem-ne, que no se'ns han confirmat globalment massa, si bé anireu veient que no es confirmen globalment, però sí que hi ha matisacions que fan que es confirmin parcialment. La primera hipòtesi que ens vam plantejar va ser dir que la taxa de reincidència presentaria diferències estadísticament significatives en funció que els joves haguessin comès un delicte violent o no violent. És a dir, pensàvem que si havien comès un delicte violent serien més reincidents. Això no es confirma a nivell general, però sí que es confirma en el cas dels nois. En el cas dels nois, si han comès un delicte violent, arriben un 31,8% de reincidència. Una altra qüestió que ens plantejàvem és que el tema d'iniciar el programa abans dels 4 mesos per allò de la proximitat de la resposta al fet delictiu produiria una reincidència més baixa. Tampoc se'ns ha confirmat, ho hem comentat abans, que ja... De fet, també això dels 4 mesos va ser perquè és el temps mig que triga el programa a iniciar-se, però clar, no deixa de ser una decisió una mica arbitrària el posar 4 mesos i no 3 o 5, i de fet no s'ha confirmat, se'ns ha donat aquesta franja de menys reincidència entre inici del programa entre 4 i 6 mesos, que no sabem explicar i que en tot cas hauria de ser subjecte de revisió en un altre estudi. La tercera hipòtesi que ens plantejàvem era que els joves presentarien una taxa de reincidència diferent en funció que hagués participat o no la víctima, en el sentit que el fet d'interaccionar amb la víctima podia suposar una major conscienciació del mal produït.
Això tampoc s'ha confirmat a nivell general, novament, però sí que se'ns confirma en relació a diferents variables, entre les quals voldríem destacar la variable de ser noia. Jo he comentat anteriorment, en les noies sí que es veu clarament que quan fan una mediació en participació de la víctima reincideixen molt menys que en cas que la víctima no hagi participat. En la hipòtesi dels joves que han participat en un procés de mediació en què hi ha hagut reparació econòmica, pensàvem que reincidirien menys, tampoc no hem vist que això passés, això no hi ha cap matisació a fer. La participació de la víctima tampoc hem trobat que tingués efecte sobre el fet d'assistir a utilitzar violència en el delicte següent. Sí que es confirma, això sí que podem dir que plenament, que els joves als quals s'aplica l'article 27.4 són els que tenen una reincidència més baixa i la taxa de reincidència dels joves que han estat amonestats o bé que se'ls ha fet un informe en proposta de PVC no és superior al programa de mediació. O sigui, és superior, però aquesta diferència no és estadísticament significativa. Bé, ja està el tema dels resultats i passaríem, intentaré ser breu, a sintetitzar les conclusions. La primera qüestió que hauríem de dir és que l'augment de la taxa de reincidència que hem trobat de l'any 2002 a l'any 2008 no podem explicar-la totalment, sí que hi ha algunes qüestions que l'expliquen, però no la podem explicar totalment per les variables estudiades, perquè entre altres coses hi ha part de les variables que tenim en aquest estudi que no teníem en l'estudi anterior i per tant caldria altre tipus d'estudi que ens expliqués per què s'ha produït aquesta diferència. Les tres conclusions següents fan referència a dues coses. D'una banda, la incidència dels antecedents en el fet de la reincidència. Això ho hem fet palès contínuament al llarg de la presentació. Com més antecedents, més risc de reincidència. I això ens porta també a una reflexió que, en tot cas, si voleu, també a nivell de debat podem entrar-hi més a fons, que és quan és o no és oportú l'ús del programa de mediació i reparació. No? Nosaltres considerem, i així ho diu la literatura i altres estudis, que en si mateix l'alternativa restaurativa en el cas dels menors és sempre recomanable, per principi. Per tant, no, entenem que no ha de ser el fet dels antecedents, no ha de privar de la possibilitat que el menor repari a la víctima i de l'efecte educatiu que això té més enllà de la seva reincidència. Una altra cosa és que aquesta resposta sigui l'única i sigui suficient. I amb això tampoc volem dir que la resposta que s'hagi de donar hagi de ser des de l'àmbit de la justícia, perquè moltes vegades el menor no ha fet un fet que comporti que hagi de tenir altra mena d'intervenció de la justícia. No? Però sí que entenem que hi ha aquí, en determinats perfils, una sèrie de variables de risc que si no s'aborden estem en un cas amb difícil pronòstic. No? I per tant entenem que, i aquí potser faríem la crida a la tercera pota de la justícia restaurativa, que en el nostre sistema potser és la menys desenvolupada, que és la implicació de la comunitat. No? Nosaltres treballem molt amb el model víctima-infractor, però la implicació de la comunitat, que en altres models es veu, en donar suport tant al procés mateix de la mediació com a la víctima, com al procés de reinserció, de retorn del menor al medi, pues, potser aniria per aquí la nostra recomanació. Altres coses rellevants és el tema de l'estrangeria, ja ho ha dit repetidament el Manel, per tant no insisteixo, no s'ha de prendre com una variable en si mateixa, sinó que s'ha d'identificar les variables de risc que engloba. Una mica d'alerta amb els joves sense estudis i amb els més joves. Aquí tenim una hipòtesi que també caldria veure amb altres estudis si es confirma o no, que pot ser el nivell de comprensió del procés que nanos més joves o nanos sense estudis, que normalment són estrangers, pot ser que hi hagi una falta de comprensió del procés, però ja dic que això és purament una possible hipòtesi explicativa que caldria confirmar. També posar l'alerta en què si el resultat de la mediació és negatiu, això és un indicador de risc. Bueno, ja és conegut també per la literatura que el fracàs en intervencions anteriors és una variable de risc per a l'èxit de futures intervencions. Hem vist també que els territoris no són homogenis en l'aplicació del programa i això bé, pot donar pistes a veure què està passant aquí, que el servei, per veure de quina manera pot equilibrar
i fer compartir bones experiències entre equips. El període òptim per l'inici del programa és aquest tan raro d'entre 4 i 6 mesos, no sabem dir res més. El període crític per reincidir ja hem vist també que és un any i per tant també és un període crític, ja ho hem dit també en altres estudis de reincidència, que és un període crític perquè el menor tingui alguna mena de suport quan sigui necessari en la comunitat. I l'última és que efectivament trobem perfils comuns de joves que han passat pels diferents programes estudiats i aquí, ho acaba d'explicar molt el Manel, faríem aquest tipus de propostes d'actuació. També ho he dit jo ara sintèticament, amb els joves dels infractors ocasionals i no reincidents anirien per la via que presenten aquestes característiques, anirien per la via en la mesura que fos possible, almenys intervencionista possible. Amb aquesta franja intermèdia, en funció de les variables que tenen associades, es pot optar per un o altre camí. Torno a insistir, sempre pensant que la mediació ha d'estar allà, ja sigui com a alternativa, ja sigui com a reforç d'altres tipus d'intervencions, i que aquest altre tipus d'intervenció hem posat altres mesures del catàleg en el cas que hi hagi possibilitats pels fets i per les circumstàncies del menor i sigui adequat altres mesures del catàleg, però si més no tenir al cap aquestes variables de risc i veure de quina manera des de l'àmbit de la justícia o des de l'àmbit de la xarxa comunitària s'aborden aquestes variables de risc. I no, doncs no sé, ens en falta una. Doncs res, moltes gràcies per la vostra atenció i ara teniu vosaltres la paraula i ens agradaria molt poder intercanviar parers sobre les impressions que heu tingut sobre les dades de la recerca i sobre les nostres conclusions. I el gel? Molt bé. Gràcies, Pepe. Deia que és una pregunta sobre, amb tota la recerca que teniu, com és que no heu fet una comparació, de cara a saber si és efectiva, perquè no sé si estava la pregunta de si és efectiva la reparació, no sé si estava entre els objectius de la recerca. No ha quedat clar si era un objectiu o no. Clar, és que estem parlant de l'efectivitat en termes de reincidència, que és un dels aspectes, no? Perquè també veiem la reincidència dels joves en un període limitat de temps i, com bé saps, la desistència triga una miqueta més, no? Per tant... Però vull dir-te que si amb aquestes dades imaginem que teniu com a objectiu saber si la mediació és efectiva de cara, més efectiva que altres mesures, donat que vosaltres heu comparat a uns joves que estaven amb la no intervenció, l'amonestació, no? La pregunta és, amb aquestes dades, per què no s'ha fet una comparació, és a dir, un intent d'establir dos grups iguals o semblants en quant als factors de risc, que tu diguis, jo selecciono 100 menors que han anat per mediació i comparo 100 menors iguals, un matching, que han anat a amonestació o a les altres mesures, perquè teniu totes les dades, i llavors... Una vegada que tinc aquesta espècie d'experimentalitat, fins a cert punt, veig si la mediació ha estat positiva, comparat amb iguals, perquè amb aquestes dades es pot fer això, i això ens donaria alguna indicació, crec, sobre si la mediació amb perfils iguals és efectiva, perquè, clar, si no, jo no crec que... Em sembla que, de lo que digueu, vull dir, pot ser indicacions sobre si és sobre el perfil de risc en què la mediació és més, hi ha més reincidència, no? Això sí, però no sobre si la mediació és efectiva i en referència a qui és efectiva, crec que no. No sé si podeu contestar això amb la recerca, però amb les dades crec que sí, però no... Això és la pregunta. Sí, jo crec que no, que el plantejament com crec que l'has fet... Jo crec que ho podríem contrastar si tinguéssim un control i la féssim prospectiva, és a dir, d'aquí cap endavant. Però quan la fem d'aquí cap enrere, tenim les dades que tenim i són aquelles que tu trobes a la base. El director ho ha comentat a l'inici, és a dir, la base de Jovo era una base que no té tothom i això hem de reconèixer que és un privilegi a efectes d'estudis, perquè a vegades venen aquí companys d'altres comunitats
i ho estan traient a mà. Vull dir, ells van a veure expedients a mà als seus comunitats autònomes i fan una petita mostra a mà, perquè no hi ha una recollida sistemàtica de les dades. O sigui, que això és un gran avantatge que tenim aquí, que podem tenir aquesta, però és una base de gestió. I la base de gestió vol dir que recull les dades que hi ha i a partir d'aquí no en té d'altres. Llavors, clar, moltes vegades quan vols buscar això del filtreig, aquestes històries, has de baixar els expedients i anar a buscar allà què estàs trobant amb tota la informació que hi ha, que no sempre està tota informada. Clar, conforme vas tirant enrere, et van quedant buits en l'emplenament de les variables, que després els anàlisis et diuen que allò no... que allò no t'està donant gaire cosa de significació. Llavors, clar, per obtenir una mica aquesta efectivitat estaríem parlant d'una prospectiva, és a dir, començar en un moment determinat, tenir un grup control, mirar d'aquí en endavant aquests que se'ls ha aplicat això, si tenen més efectivitat que els altres que no se'ls ha aplicat, perquè se'ls ha aplicat, i controlar una sèrie de variables que te la fan més cara en quant a temps, perquè necessitaries fer això i disposar d'un temps endavant. Hem utilitzat aquesta metodologia en algun tipus de recerques que hem anat a buscar coses molt concretes. Potser no hem pensat que aquest era el principal objectiu, no l'han sabut transmetre. Tampoc des del servei ens han dit no, el que volem és això, no? I, és possible que tingui aquest tipus de mancances i tal. El que moltes vegades passa quan parlem de la eficàcia és que ho estem dient només en termes de reincidència, i això és molt pobre, perquè aquí hi ha moltes més coses, i a més no podem mesurar-la en aquests termes. Hi ha molts indicadors aquí que tu no tens control, i tots els indicadors socials estan ara sortint cada vegada pitjor, i els indicadors socials de més pobresa, menys atur, més històries i tal, tenen una incidència claríssima, i això ho hauríem de poder controlar. No és únicament l'actuació que es pugui fer en un moment puntual, per 4 mesos, una intervenció, aquesta és la que et dona aquesta eficàcia. Per tant, té les limitacions que té aquest tipus d'estudi que ho mesura d'aquesta manera aquesta situació. Llavors, seria molt trist que ens quedéssim en que la idea de la reincidència és la mesura que ens ha de valorar la feina que fan els professionals. És molt trist. Però tampoc no en tenim gaires més, si no ho fem d'aquesta altra manera que t'exposava, és a dir, agafant-ho a nivell prospectiu. I la dificultat que té això és que encareix molt el temps d'estudi. Estem parlant de començar ara i acabar d'aquí 5 anys a que aquestes dades puguin d'alguna manera interpretar, i després tampoc els resultats no tens la garantia que et donin gaires coses diferents. Ho han fet, vull dir, amb els programes formatius, en trànsit, en Vido, ho han fet, i d'aquí 4 dies es posem alguna recerca en aquests sentits. Però tu ja ho saps, és molt car treballar així, perquè vol dir que estàs controlant una sèrie de casos que després tens mortalitat estadística, que et desapareixen, que després no pots donar nada, i conforme vas perdent elements, les conclusions cada vegada són més tristes. Aquí volíem donar una vessant més quantitativa. Si volem una cosa més fina, s'ha de fer qualitatiu. O sigui, s'hauria d'anar a buscar un grup concret i fer un seguiment molt concret, i això vol dir un altre tipus d'eina que no és aquesta que hem aplicat nosaltres, Té les limitacions que té la recerca que presentem. Té unes virtuts, però també té les limitacions que té. No hi ha més preguntes o comentaris? No? Gràcies. La tercera hipòtesi, que la participació de la víctima sembla que no té influència posterior, em crida una mica l'atenció, perquè aquest programa sempre dèiem que precisament acostava tant l'infractor a la víctima que incidia d'una manera clara, sobretot en temes de violència. M'ha cridat molt l'atenció. Sí, de fet, a nosaltres també. Sí que, com hem dit, en el cas de les noies es veu molt clarament aquesta, que sí que hi ha incidència. Clar, en els altres casos, malgrat que la víctima no hi és presencialment, sempre hem d'entendre que el jove acaba fent un acte, diguem-ne, de disculpa en relació amb uns fets comesos, i hi ha una víctima que no
que no palpa pero que hi és, no? D'alguna manera. Pero bueno, en qualsevol cas, sí, sí, nosaltres també és un tema que esperàvem efectivament que tingués més incidència. Sí, en tot cas, com en quant a les hipòtesis, si he tingut... Sí. En cuanto a las hipótesis, comenzando por esta última que comentaba el Peralet, sí que pensaban que, porque era en la literatura relacionada con la justicia restaurativa sur el tema de la violencia y en delitos posteriores, ya perspectivas de que reincideixen menys, era una qüestió que tenien interès en conèixer, que com a hipòtesi sempre la comentaven però que realment no l'havien estudiat. Jo l'únic estudi entre cometes que se pugui comparar se podia relacionar amb algun de Nova Zelanda, però clar, en Nova Zelanda treballen con circles, con lo que implica que esos altres factors de perfil que tu comentaves abans, que caldria un seguiment per incidir en ells, estan presents en el que se decideix en el procés de mediació i estan presents en els acords que se prenen que tenen que ver con qüestions a fer relacionades con aquest perfil. Por lo tant, ja dice, té que veure solo con la violència, té que veure possiblement també con el perfil. En aquest sentit, encara que l'estudi no dona per el que abans deia el Pepetit, sí que ens dona perfils que ens poden fer pensar de cara a combinar diferents tipus d'actuacions. Bé, si no hi ha cap més qüestió... Doncs moltes gràcies a tots per la vostra assistència i la vostra atenció i fins la propera.